En compte que tothom camina. Es van enclassar els vidres. Si te'n feien de puta! Perquè jo vaig ser un autònom perfecte. Molt bé, per la genial, perquè és el que ens fa falta. Ara sembla que és... Per prestar un servei a la ciutat. És elèctrica, una tecnologia per fer una mobilitat més sostenible.